doncs, el joc de les clíniques del doctor Senís, clínica dental. Atenció, perquè el guanyador s'emportarà ni més ni menys que 3 dies en hostatge rural, 2 nits, 2 sopars i 3 desdejunis del doctor Senís. Vinga, anem a animar-nos, ja tenim per així una cistella, empat a 1, 2, en la cistella de Pam, 1 en la cistella de Maxi. El grup clínic dental doctor Senís, que no és una franquícia. Tria doctor Senís per a la teua salut dental. S'esgota el temps, 2 a 3. Eis el llançament, el premi 4 a 3, emoció fins l'últim segon. El premi d'un cap de setmana, un fort aplaudiment, s'acaba el temps. Un cap de setmana, 3 dies, tot inclòs en turisme rural. Per al guanyador i també un raspall de dents per al segon classificat. Un fort aplaudiment per als concursants. 4 cistelles.